Una de les opcions més desconegudes del voluntariat per la llengua del Centre de Normalització Lingüística de Reus és la de mantenir conversa de manera online. Tot i que en les darreres setmanes s'ha posat de moda arran de la pandèmia, una de les primeres parelles que va utilitzar aquest mètode va ser en Florenci Costes, de la Selva del Camp, i l'aprenent David Muñoz, que vivia a Madrid. Vaig veure que hi havia una opció de voluntariat per la llengua, de fer parelles virtuals, i em vaig apuntar perquè era una miqueta la feina que estava fent també, treballar amb gent que estava a l'altra punta del món. Va assignar el David, que el David vivia a Madrid, i buscava treure's l'examen de català per poder tenir una plaça al llevant d'Espanya. Soc professor de secundària, de formació professional. Jo tenia una mica de coneixement d'individus de català perquè ja havia estudiat a la Universitat de Barcelona. Vaig agafar el repte d'aprendre, d'obtindre el D1 en un any o dos anys. A la final va ser dos anys, però ho va aconseguir. La gramàtica i la pronunciació de la llengua catalana van ser algunes de les principals complicacions en David a l'hora de progressar. Els petits detalls de la gramàtica, com els pronoms febles o les conjugacions verbals, vaig batallar. La meva dona, que no sabia res de català, em va ajudar molt, molt sistemàtica, em va ajudar i va fer un gran suport. La part oral de l'examen va ser la part potser més difícil. Potser el més difícil és que ell parli i que tu no parles, però és que vols explicar coses i el que necessites és que ell parli, que practiqui ell, no que practiquis tu. Aquesta parella lingüística va completar les 30 hores de conversa que contempla el programa. Tot i això, n'haurien fet moltes més.